En aquest tutorial veurem com podem entrar i registrar-nos al Tinkercad. El Tinkercad és el programa que farem servir per treballar amb la impressió 3D, el disseny per imprimir en 3D. Llavors, si comencem a escriure, podem trobar la pàgina web. Una vegada estem aquí a la web del Tinkercad, doncs que és tinkercad.com, podem venir aquí a iniciar sessió si ja estem donats d'alta o a registrar-se si és la primera vegada que ens donem d'alta. Si iniciem sessió, entrarem en un compte personal. De fet, primer hauríem d'entrar aquí a unir-se i crear una cuenta personal. Llavors podrem iniciar sessió amb el nostre compte del Google. Jo, com que ja en tinc, doncs vindrem aquí a iniciar sessió i cuenta personales i iniciar sessió con Google. Una vegada entrem, ara ens està agafant la sessió que jo tenia iniciada, doncs aquí ens apareixeran els dissenys que ja tinguem fets. Vosaltres és normal que aquí no us aparegui res, perquè no en teniu cap, i llavors ens apareixeran diferents opcions. Aquí tenim el nostre usuari i per aquí les coses que nosaltres tinguem.